Hola, benvinguts. Bé, vídeo preparat per tots els bons aficionats al trail running, en concret per tots els ultramaratonians, tant homes com dones. Quina és la idea? La idea és que, com tots sabeu, a finals del mes de setembre ens trobem una cursa tan emblemàtica com la de Cavalls del Vent. I jo, bàsicament, el que he fet és agafar la llista del material obligatori i la llista del material que us recomanen. He fet una selecció, he buscat que fos d'altes prestacions, que fos molt comprimible, que fos molt lleuger, i aquesta és la proposta en definitiva que des de Vertic us fem. Comencem, òbviament, sabata personal. En aquest cas, jo proposo una sabata com aquesta, la S-Lab de la gent de Salomon. En qualsevol cas, la sabata és molt important, fundamental que cada un agafeu la sabata que creieu. Coses importants, us demanen un paravent. La gent de Salomon fa un paravent que no arriba als 100 grams i que és molt comprimible. Que heu de portar una samarreta de màniga curta, secant, obligatori. Us demanen obligatòriament uns guants, fundamental. Coses importants, la malla estaria bé que la portéssiu tipus pirata, de manera que quan porteu els manguitos posats o us pugeu els mitjons us cobreixi tota la cama. Ho dic perquè ens ho demanen explícitament en les instruccions a l'hora de portar la malla tipus pirata i juntar-ho amb el mitjó o amb la peça de compressió, aconseguirem convertir-ho en una sola peça, en un pantaló en definitiva. Coses importants, samarreta tèrmica, la samarreta tèrmica òbviament ha de ser en màniga llarga, ens donarà un punt d'escalfor quan les condicions climàtiques no siguin les adequades, ens demanen tant a la part superior com a la part inferior peça per l'aigua, en principi peça amb Gore-Tex o similar. La idea és que la peça sigui molt comprimible, ocupi i pesi molt poc. Ens ha de donar garantia d'impermeabilitat. Això vol dir que la columna d'aigua ha d'estar per sobre de 10.000. Més detalls. Jo us recomano una motxilla com aquesta, que a més a dintre hi porta un Camelback. El Camelback ha de tindre més d'1 litre de capacitat. Més detalls a tindre en compte. Obligatori. Frontal, nosaltres us recomanem el Nao, és un frontal reactiu, genera la quantitat de llum que necessitem quan la necessitem i ens demanen recanvi de piles o portar un segon frontal. Més coses obligatòries, el típic got per poder veure els avituallaments, fundamental, si no, no podreu veure. Coses òbvies, el vostre mòbil, carregat a full, manta tèrmica, el xiulet, ulleres, d'acord? Ullera de sol, protecció 100% ultravioleta. Us demanen una gorra que us cobreixi bé el cap i un detall important, un gorro tèrmic. El 20% de l'escalfor s'escapa pel cap. Important detall, gorro tèrmic. Suggeriments, un petit botiquín, el típic botiquín que ens resoldrà el problema de erosions cutànies, alguna torcedura de turmell i que puguem fer la primera cura per qualsevol ferida, etc. Sals minerals, que us les hauríeu de preparar amb uns petits sobres per poder anar omplint el vostre Camelback, gels i barres energètiques. Això és molt important. Detallets que jo tindria en compte, doncs, per exemple, per què no, el pal per trail running ens pot ajudar a les baixades i a les pujades, de manera que quan anem tocats ens solucionaran una part de la papeleta. Una proposta des de Vertic, doncs jo portaria un ordinador de polsera tipus GPS que ens donarà la velocitat, la mitja, com anem de cardio, etc. Ens pot donar una informació molt important i ens ajudarà a gestionar-nos físicament. I crec que no em deixo absolutament res. Això és el sota cavallo i rei de les 4 coses que ens demanen. Si teniu qualsevol dubte, no pareu d'escriure-nos, fem-nos suggeriments o qualsevol pregunta que nosaltres estarem encantats de respondre. D'acord? Aquí ho teniu. Petit, poc volum i molt eficient. Fins una altra. Ens veiem.